Bon dia, president, consellers, vicepresident, consellers, conselleres, diputats i diputades. Dimecres el president del nostre grup, Miquel Iceta, li recordava les seves paraules al gener d'enguany, on vostè afirmava que el govern estava dividit i esgotat i que un cop aprovat els pressupostos convocaria eleccions. Davant d'aquestes paraules sembla estrany, sincerament, que avui celebrem un debat de política general. És cert que estem enmig d'una pandèmia, ho deia vostè dimecres, però també és cert que per afrontar una crisi com la que vivim avui, que és sanitària, que és econòmica i que és social, cal un govern fort. Un govern fort capaç de liderar, capaç de dialogar, capaç d'acordar mesures que ens resolguin els problemes i els reptes a curt i a mig termini. En canvi, només trobem enfortit el trencament del seu govern, president, que es va eixamplar quan vostè va remodelar-lo d'una manera sectària, anteposant els interessos de partit per sobre dels de país, amb l'aval d'Esquerra, per cert. Fixi's, president, amb el seu soci de govern, és a dir, amb Esquerra Republicana, no coincideixen ni tan sols quan cal convocar eleccions. El senyor Sabrià deia dimecres que calia convocar eleccions abans de la seva possible inhabilitació. I, en canvi, vostè, ahir sortint del Suprem, va dir que seria una irresponsabilitat portar el país a una carrera electoral a la que, per cert, vostè ja ens hi va posar al gener. Però, en tot cas, devem ser tots irresponsables menys vostè, perquè tots aquí li hem demanat en els darrers dies eleccions de manera imminent. Nosaltres, president, ho tenim clar. Calen eleccions quan abans millor. Avui millor que demà, reflexioni-ho, per girar full. Catalunya necessita un nou govern. Els ciutadans no ens mereixem un govern que agonitza i no té en les seves prioritats ni el país ni la seva gent. Per això, a les nostres 20 propostes de resolucions, demanem, entre altres coses, eleccions i esperem tenir el suport de tots els grups, ja que tots els grups aquí, excepte Junts per Catalunya, les han demanades. I demanem eleccions per diferents motius. Un, el desprestigi de les institucions. La primera, de la presidència de la Generalitat, president. Vostè, desobeint a consciència, perquè sabia que si no actuava correctament estava saltant-se la llei, sabia que podíem estar avui en aquesta situació. I, president, ningú està per sobre de la llei, ningú. La llei és garantia de democràcia. En un estat de dret això és bàsic, però vostè segueix desprestigiant la institució de la presidència. I li volia dir, no responsabilitzi a ningú més que vostè de les conseqüències dels seus actes. És el primer que se'ls ensenya als nens quan són petits, que són responsables dels seus actes, ells, només ells. Miri, també desprestigien aquesta institució. Ho van fer quan demanaven el cessament dels càrrecs d'aquesta institució i ho fan constantment quan no aproven mocions. En el cas dels socialistes, 50 que s'han aprovat en aquesta legislatura, cap d'aquestes complertes. Miri, qui retalla dia a dia mil·límetres de sobirania al Parlament és vostè i el seu govern, menystenint les resolucions, les mocions i les lleis que aquí s'aproven. Vostès són els que cada dia, mil·límetres de sobirania estan retallant en aquest Parlament. La falta de diàleg i acord és un altre dels motius pels que nosaltres demanem eleccions. En una hora tan greu com vivim, com pot ser que vostè no dialogui amb els grups parlamentaris? És que ni tan sols pels tristos decrets llei, si ho volem dir així, d'una manera col·loquial, és que no s'han trucat ni per això i s'han aprovat gràcies a la responsabilitat de l'oposició, no pas del govern. No pas del govern. I escolti'm, a mi em sembla molt bé, demanin tot el diàleg que calgui a Madrid, però no vinguin aquí a donar-nos lliçons. De fet, ahir la senyora Borràs es va reunir amb la vicepresidenta Calvo per parlar dels pressupostos del 2021. Aquí encara esperem que el vicepresident Aragonès, en un compromís seu, ens truqui als grups parlamentaris per parlar de la modificació pressupostària del 2020. Menys lliçons, prenguin una mica de nota. Però li diré més, en aquest debat d'ordenació política general, el govern només ha fet una transacció, una, i amb la CUP, i sobre habitatge. No cal dir res més. No sé si vostès fan només una transacció perquè no volen dialogar o perquè tenen clar que la legislatura està acabada. O les dues coses, que és el que creiem nosaltres. Mal govern. Miri, els governs independentistes fa 8 anys que han estat incapaços de revertir les retallades del 2011 i el 2012. I posaré algunes dades, perquè s'han anat publicant durant els darrers dies moltes d'elles. En salut, en 10 anys, del 2009 al 2019, han retallat vostès 3.267 milions d'euros. La comunitat autònoma que més ha retallat a tot Catalunya, quasi bé un 30%. I el País Valencià, amb els mateixos problemes de finançament que nosaltres, l'ha augmentat un 4,1%. Si parlem d'educació, la cosa segueix igual de tremenda. 780 milions d'euros han retallat en aquests anys.
i som la segona comunitat autònoma amb menys recursos per a l'educació. Però el més trist no és només això, és que en 6 anys de creixement econòmic vostès no han aprofitat per revertir aquestes retallades. No han aprofitat per fer pressupostos, que és una de les coses que ha de fer un govern. I si parlem de recuperació econòmica, les xifres tampoc milloren. Resulta que en indústria hem retallat de 165 a 51 milions, en un moment en què la indústria cal una injecció important d'innovació, de coneixement, per ser més competitiva. Estem veient el tancament de les empreses darrerament. En universitats dedicàvem l'any 2010 1.000 milions d'euros, ara no arribem ni als 900. En recerca, el mateix pressupost que fa 10 anys, quan és justament el que ens ha de permetre trobar la vacuna contra la Covid o millorar la competitivitat de les nostres empreses. En fi, per poder recuperar i aprofitar les oportunitats necessitem un nou govern. Un govern que, com demanem a les nostres propostes de resolució, prioritzi la igualtat d'oportunitats, reforçant l'educació, cuidi les persones vulnerables, la gent gran, els infants, les famílies monoparentals, reforçant la salut, els serveis socials, les polítiques d'habitatge, aposti clarament per una economia del coneixement, per la tecnologia, per la innovació, per la indústria, per la transició energètica, a la que vostès no hi dediquen res. Però tot això ara no ho fan ni ho faran. Ni ho faran. I saben per què ho diem tan contundentment, tan clarament, president? Doncs perquè no els hi teníem confiança, això és veritat, però és que han perdut tota la credibilitat, tota. Per això avui votarem en contra de totes les propostes de resolució del govern. De totes. No ens els creiem. Porten massa temps votant a favor de propostes de mesures que després no apliquen. I hem dit prou. El nostre projecte per Catalunya està a les nostres 20 propostes de resolució. I nosaltres no compartim el seu projecte esgotat. Per això fem una esmena a la totalitat a les seves propostes de resolució. I li vull posar alguns exemples que ens ajudin o que ajudin al ciutadà a entendre aquesta posició nostra. En salut, per exemple. Diu Antoni Sisó de la Societat Catalana de Medicina Familiar que l'atenció primària és el discurs polític de les promeses que mai arriben. I avui ho tornen a fer amb una proposta de resolució. Però la realitat és que no compleixen 2 dels principis bàsics que aquí de manera reiterada hem aprovat. Facultatiu a les 48 hores i 25% real del pressupost de salut de la Generalitat per primària. No ho aprovem, no ho fan, ho aprovem i no ho apliquen. En educació, 18 de juny del 2020, ple del Parlament, moció presentada i aprovada pel PSC. Punt H. Iniciar durant el curs 2020-2021 la recuperació de la 6a hora a l'escola pública per compensar desigualtat. Saben què ha passat quan ha començat el curs 2020-2021? Que han enviat una instrucció a les escoles que tenen la 6a hora per anar-la eliminant. Al contrari del que vam aprovar aquí fa uns mesos. Quina credibilitat, si fa vergonya! Què venim a fer aquí? En sèrio, de veritat. Universitats, 27 de juny del 2019, ple del Parlament, moció del PSC aprovada. Punt A. Aprovar un pla de xoc per a millorar el finançament de les universitats, recuperant el 2020 els 900 milions nets de recursos i 1.300 milions el 2020. Això es va aprovar, ni s'ha complert en el pressupost del 2020 i ens fan una proposta de resolució que va enrere, que planteja menys recursos, però si ho vam aprovar i després al cap d'uns mesos ho vam repetir l'aprovació. Prou ja, ens enganyen. Una proposta de resolució que diu menys del que s'ha aprovat ja en aquest Parlament 2 vegades el 2019. És esgotador, de veritat. Infància, president, com és possible que tinguem a Catalunya a 1 de cada 4 infants en situació de pobresa i el govern ha estat incapaç de fer el reglament de la Llei de Drets i Oportunitats de l'Infant i l'Adolescent, una llei del 2010? Com pot ser? Ho hem aprovat aquí moltíssimes vegades. És que ni això, ni un reglament, que no són recursos. De debò, és esgotador. Miri, per acabar, president, repeteixo, no tenen credibilitat, l'han perduda tota, no compleixen ni el que vostès voten, ni tan sols el que s'aprova a proposta del seu govern. Miri, no formarem part d'aquest espectacle agonitzant ni de les seves mentides. Avui vostès no haurien d'aprovar cap proposta de resolució, atenent el que aquí els grups parlamentaris hem dit, que és un govern esgotat i que calen eleccions. Companys dels comuns, els hi vull dir, ja els van enganyar una vegada amb l'aprovació dels pressupostos del 2020. No tornin a caure a les seves mentides. En part també som aquí perquè els hi van donar ales en aquella aprovació dels pressupostos. Diu l'estimat Coscu que repetir un error no és un error, és voluntat. Des del grup parlamentari dels Socialistes Units per Avançar creiem fermament que calen eleccions. No ens mereixem més aquest govern trencat, que agonitza, que fa mesos que està en una cursa electoral, que no està resolent els problemes de Catalunya, que no dialoga ni acorda. I el més greu per nosaltres, president, que segueix confrontant sense cap benefici per Catalunya i segueix representant només a la meitat dels catalans i de les catalanes. Necessitem un govern que pensi en tothom i que representi a tothom. Per una altra cosa, no compti amb nosaltres.